David, aquí tens el Serrat parlant de la primera. Diguem-ne que seria un tipus de lletra bastant... com un clàssic, no? Sí, jo ara estava pensant, hi ha aquesta cançó del Brel, no? Oh, Suivant, que és una prostituta que els va fent passar i que la seva pèrdua de virginitat va tenir aquest poc glamour, no? D'anar sentint el següent, el següent. Ja, deu ser una cosa de l'època, potser. Molt. I les pel·lícules del Fellini també passa, no? No sé quina és... Ah, bueno, no, hi ha aquella de Érase una vez en Amèrica, aquella tan xula del Sergio Leone. Sí, home, i tant. No saps el nen aquell que està menjant el pastís? I ha de decidir entre menjar-se'l o donar-lo per fer de penyora. I al final... Una meravella d'escena, sí. I al final se la jala. Se la jala i diu, bueno, Déu, soc massa petit. Ja em desfloraré més endavant. Exacte. Escolta'm, tu no tens cançons d'aquestes experiències, però sí que n'hi ha una que es diu Ningú m'espera, que diríem que... Sí, té aquesta cosa, el Ningú m'espera, és una forma d'escriure que jo tenia, o que segueixo tenint, suposo, en la que més o menys endevino quin és el tema del que vull parlar, però tampoc l'acabo de definir molt, perquè s'apliqui a diferents circumstàncies de la vida. I aquesta Ningú m'espera va començar una mica amb la idea del moment aquell en què els meus pares ja no em venien a buscar a l'escola, i el trajecte des de l'escola fins a casa... Que et sents gran. Sí, et sents gran, et fa una mica de por, una mica de respecte, Val. però la ciutat està per explorar, no? La ciutat allò, totes les tentacions són possibles. I vaig entendre que això em va interessar en el moment precisament en què em començava a sentir músic, perquè podia viure gairebé en la majoria dels meus ingressos de la música, que va ser a partir ben bé del 2010, del 2012. Això és una cançó de l'amor feliç. I llavors era una mica aquesta mateixa sensació, aquesta ambivalència entre que bé que puc fer-ho, però, hòstia, no tindré sou a final de mes, no? Ja, això que tenim tots. M'interessa que parlem això del primer cop que te sents músic, perquè jo la primera sensació que vaig tenir de sentir-me músic va ser perquè un dia va passar un cotxe, va aparcar i sonava la maqueta dels Pets, i vaig anar a saludar-lo perquè em pensava que seria un conegut, no? Perquè ningú escolta. I em vaig trobar cara a cara amb un tio que em va mirar com amb cara de dir hòstia, aquest tio igual me vol atracar o algun desconegut total, no? Tu tens alguna sensació d'aquestes de dir hòstia, aquestes cançons ja no són una cosa només meva, no? Algun moment, algun... Sí, el primer pop art que vam anar-hi a tocar va ser la primera vegada que vam sentir que mentre tocàvem el públic cantava les cançons. I llavors dius, hosti... També coincidia que la majoria de cançons del Trucar a casa, que era el nostre tercer àlbum, que és el que presentàvem allà, i ara la majoria eren en català, no? Llavors sentia allò, hosti, estan cantant les cançons, increïble, no? Sí, però jo crec que la història de qualsevol banda és anar constatant això, aquests reconeixements que volen dir, no sé, que una persona... Ostres, aquell fan no va venir l'altre dia, també? Aquella persona al públic no va venir... I començar a constatar aquests petits premis que t'ofereix una carrera musical. Clar, a més vosaltres vau tenir uns principis que, diguem-ne que... Llargs. No? Ho hem fet malament molts anys, encara ho fem malament, però menys. Ja. Però vull dir que és curiós perquè, diguem-ne que el reconeixement vostre va arribar després d'uns anys de travessia del desert, de picar molta pedra... Sí. Això influeix després a l'hora de valorar el reconeixement, de valorar... Sí, jo crec que mai te l'acabes de creure del tot. És a dir, si amb un primer disc haguéssim tingut un gran reconeixement, potser diríem, bueno, és natural perquè som així de bons, no? Però com que no és així, també, en realitat, per nosaltres no va ser una travessia del desert, ens ho passàvem de fàbula. Era entre quedar-se a Barcelona i sortir de bars, o anar a la Rambla i espantar els coloms. Exacte, o bé doncs anar a vés a saber quin poble, amb quin pub de merda, però on ens sentíem al Royal Albert Hall, vull dir que és com si estiguéssim, no sé, al zènit de la... Ja et dic, ser músic en realitat és flipar-se d'aquesta manera, no? Estàs en un local a la perifèria, ple de pols, on fot fred a l'hivern i calor a l'estiu, estàs tocant una cançó que acabes de compondre amb els teus companys i ets la prova de so ha sigut un rotllo, fa fred i dius què faig aquí? I llavors surts i... I et converteixes en algú que és molt millor que tu. Sí, exactament. Escolta, el teu primer concert... El primer concert... El primer concert que vas anar tu perquè tu volies, no que te va portar ton pare o ta mare i estaves allí fent bulto. El primer concert com a espectador, eh? Com a espectador. Com a espectador. Doncs no ho sé, jo els més antics que recordo... El primer que et va impactar? El primer que em va impactar potser o l'Iggy Pop a l'Estudi 54, o els Pixies a l'Estudi 54 també.
A l'Estudi 54, quan hi vaig anar la primera vegada, també tenia aquella sensació de que em feia una mica de por i una mica de... Però m'emocionava, sí. Home, és que l'Iggy feia una mica de por, eh? Jo recordo que va començar a arrencar pèls de l'entrecuix i els anava regalant, com si poguessis caçar un pèl. Escolta'm una cosa, ara que tenim aquí una mica de cervesa al davant, m'ha vingut al cap no sé per què, que crec que tot Catalunya té clara ja la teva última ressaca, però voldrien saber la primera. La primera, doncs la primera... Primera gran ressaca, eh? La primera gran ressaca va ser, i m'agrada, no sé, que curiós, perquè quan sabia que em preguntaria sobre primeres vegades, i pensava, no me'n recordo de cap primera vegada de res, però aquesta sí. I va ser una barreja de martini, rosso, amb Cointreau, em sembla. Hòstia, molt bé. Des d'aleshores no he tornat a tastar mai més el martini. El martini rosso sí que l'he tornat a tastar, però el Cointreau no l'he begut en ma vida. Mai vist, no? Una barreja d'aquelles absurdes que fas. D'aquelles que fas quan encara estàs experimentant, no? I que volia fardar, suposo, davant dels amics i Ja. fer veure que és una cosa que ja bevia molt Bueno, habitualment. ara que parlem de ressaques, tu que ets un tio inquiet, tens més primeres vegades que els musicals. Tens una primera vegada que fas tele, que va ser a... A BTV. A BTV va ser una època genial que la dirigia el Manel Huerga i jo el coneixia perquè havia fet una revista de cine i l'havia entrevistat. I llavors em va dir, bueno, si vols fer televisió, porta'm idees. Li vaig portar idees i em va dir, m'agraden totes. Allà vés a agafar la càmera i vés a fer-ho. Hòstia, tu sol? Jo sol. Perquè eren aquestes càmeres petites Sony, que els dèiem les Tamagotchi, que eren molt petites, tenies una pantalla així i sorties al carrer a gravar les idees que havies tingut, doncs vés a gravar-la. Però quan vas fer la dels entrenadors del Barça, Sí. això ja estava més treballat, Sí, no? això ja portava anys, diguéssim, això ja portava... Com es deia, benvolgut míster? No, recorda míster. Recorda míster. Recorda míster, sí. Hòstia, estava molt bé, això. Sí, aquesta va ser una feinada, però també va ser una d'aquestes coses així estranyes, perquè bueno, havia anat molt bé l'anterior programa que havia fet, que es deia l'habitació dels miralls, que era amb els jugadors del primer equip. I llavors m'havien d'oferir alguna cosa bona, però tota la televisió havia canviat i s'havia convertit en una mena de CNN, saps allò? Diguéssim, com se diu això? Una multinacional. No, una redacció única, diguéssim, no? On s'emet actualitat, bàsicament. Ja. I llavors la meva figura, que feia programes atemporals, Sí. ja no estava en boga, diguéssim. Ja. I llavors em van dir, però com que m'havien de premiar per l'anterior programa, doncs em van dir, dona'ns alguna idea. I vaig dir, entrenadors. Però és que entrenadors n'hi havia només 13 vius, un que no volia aparèixer, Qui era? el Rifé, que estava emprenyat Quin amb la directiva d'aquell moment. Ah, val. I llavors i dels altres el Barça no en tenia ni el telèfon. O sigui, el Làtec no tenien el telèfon del Làtec. Vaig estar 2 mesos trucant-lo, més de 2 mesos, fins que em digués que sí. Vaig estar un mes ben bé fins que em contestés. Després em va contestar i em va dir, no puedo. I jo li dic, ¿qué pasa? Me duelen los ojos. I dic, ¿qué li ha passat? Una operació. I jo dic, les catarates o alguna cosa així. I dius, sí, ara no puedo. Me duelen los ojos, m'ha quedat... Amb aquella amabilitat que el caracteritzava i que tots els seus jugadors encara recorden, no? Sí. Para ti, ¿qué es el fútbol? I diu, ganar. Ganar. Home, tu el tema del futbol ja et ve una mica de família, no? Sí. Bueno, el meu pare era molt aficionat, m'hi portava, havia estat treballant al Barça, ell també havia treballat al Barça, i m'hi portava cada cap de setmana, teníem seient al Barça i vaig veure molt futbol de molt petit. Diguem-ne que també una altra primera vegada teva és fer articles sobre futbol. Sí, però vaig començar, segurament és la meva primera feina, vaig començar fent un fanzine al Cineclub L'Hospitalet. Una nòvia que tenia llavors tenia un amic que dirigia un fanzine que s'havia de començar a fer a l'Hospitalet i m'hi vaig anar i vaig estar molts anys treballant al Cineclub L'Hospitalet i el primer article que vaig escriure mai en la meva vida va ser una crítica d'una pel·lícula que es deia precisament sobre una prostituta i una... Hòstia, no me'n recordo com es deia. No era Fresa i xocolata, era una d'aquesta... una cosa sud-americana emprenyadora, però que va tenir molt prestigi, no me'n recordo ara. I això de fer articles per La Vanguardia, què? Bé, bueno... el xulo d'escriure sobre futbol en realitat és que pots escriure... Sobre tot. El futbol com a excusa, no? Exacte, i quan et poses patentot o utilitzes referències elaborades, se't perdona perquè estàs parlant de futbol. I quan ets molt frívol, també se't perdona perquè estàs parlant de futbol. Si escrivís en la secció de cultura amb el mateix rang, amb el mateix ventall de referències,
o seria tractat de pedant fill de puta o de frívol superficial. Tu també et passa que has de barallar-te amb els caràcters justos que has de fer de l'article? Sí, però ja l'he trobat un cert gust. Sí? I crec que l'article millora molt a mesura que el vaig ajustant. Sí. Vull dir Jo que, també. que finalment el poder té raó. Sí. És part com de l'aprenentatge, no? Sí. De saber-te podar, no? Sí. Tu mateix vas dient, potser si no m'haguessin donat aquest tope, l'hagués fet encara més farcit, massa evident, massa... I amb fallos de ritme, no? Hòstia, no et recreïs amb això que t'agrada a tu però que no li agrada a ningú o que no li interessa a ningú. En Capilla està ajustat i es deu estar ajustat per alguna raó, no? Vull dir que no... Escolta'm, la primera vegada que et vas enamorar allò fins al moll de l'os, allò de dir, mare meva, això aquí no hi ha qui ho tregui, això... Ets nostàlgic, tu? Ets molt de mirar enrere? No gaire, la veritat veritat és que no gaire, no em flipo gaire per les primeres vegades. No crec molt, m'agrada molt, diguéssim, desacralitzar o treure del pedestal la idea aquesta de la pàgina en blanc, per exemple, no? Que jo crec que no existeix, no? I crec que és una ficció humana, la puresa, i crec que tots venim de la merda i venim de... És a dir, aquesta idea de que Déu és pur i total i no sé què, i llavors ens crea, com saps, ens infanta, que s'associa també amb la llet, no? I el color blanc i el... Res, jo crec que no. Res de res. Que venim de figures pitjors que nosaltres, que ens han parit com han pogut i això. I llavors, doncs, jo què sé, la primera vegada que em vaig enamorar jo era molt petit, no, jo crec que no entenia ni què era l'amor, no? Ni la sexualitat, i estava enamoradíssim. Bueno, també tenim aquesta sensació a vegades de mitificar la primera vegada com la millor quan se suposa que quan fas una cosa per primera vegada la fas bastant malament, perquè no l'has fet mai abans, no? Ara que ho dius, he volgut recordar la primera noia del que em vaig enamorar, ara me n'he recordat una altra a pàrvols. Però sí que en tens. Sí, moltes. Hòstia, I recordo... David, no era conscient que tenies una història amorosa tan... Sí. Jo pensava que era la Flora i prou. Unilateral, per això. Vale. No correspost. No correspost. I recordo que una de les coses que em va enamorar de la nena aquella és que s'havia posat uns llavis postissos, uns artificials, de plàstic. Te recordes aquelles dents de Dràcula que hi havia, que les posaves? Sí. Doncs el mateix però amb uns llavis així en plan Marilyn Monroe, saps? Sí. I em vaig quedar com fascinat, una cosa quasi fetitxista, no? I això em va generar un enamorament perdut d'aquella nena. Imagina't, i no formava part d'ella allò, però té aquesta cosa artificial, no? L'amor i la...